on the beach in Hawaii. Que ara parlarem de surf, que és una paraula que acostumen a associar a la imatge d'un jove despreocupat, amb la pell torrada, els cabells oxigenats, que només pensa en fer lliscar la seva taula per les millors onades, que ni estudia ni treballa, ni se li coneix gairebé cap cosa més enllà del que és posar-se damunt d'una taula i començar a llançar-se onada rere onada. Però darrere aquestes camises de flors, de les ulleres de sol, els vestits de neoprè, s'hi amaga un esport molt exigent, molt arriscat i al que només uns pocs s'hi poden dedicar de forma professional. Abans a Hawaii s'utilitzava aquesta pràctica per escollir els seus reis i ara entre les reines d'aquest esport tenim una de catalana que es diu Anna Blanc, que és una barcelonina que està situada en el top 10 mundial del windsurf, la modalitat del surf que incorpora la vela. Anna, aloha, bon dia. Bon dia. Deixa'm ver, ara t'he d'explicar una cosa, Nieto, que tu ho has preguntat, jo també ho he preguntat, i ara quan has obert el micròfon estava a mitja conversa, que és, em permets que agafi? Que vaig agafar una càmera. És que tinc una càmera, bueno, la té ella, i me l'ha deixat veure que és una càmera que deu fer, això quan és això, més o menys? Uns 4 centímetres? 7 centímetres, 7 o 8 centímetres, a tot estirar, d'ample, i dalt potser 3 centímetres. És una càmera és una càmera de fotos que pesa una miqueta més del que seria normal per les dimensions que té, i que això et serveix a tu per fer fotografies. Fotos i vídeo. Fotos i vídeo? Sí, exacte. I tu et poses això a qualsevol lloc de la taula, al meu cap, a la meva mà, on sigui. Per fer fotografies? Exacte. I com pots fer fotografies amb això? O la faig jo, o si no té un setting que fa fotos cada 10 minuts, cada 5 minuts, cada 2, cada els moments que dic jo. Quina meravella, I aleshores tens tots els accessoris per posar-la, ja et dic, a la taula, a la muñeca... Amb alta resolució, més, o no? Alta resolució, sí. Ha sortit ara fa poc. Les GoPro aquestes. I l'aigua i tot això, que clar, està preparada per això, no? Sí, per l'aigua per tot arreu. Molta gent també la fa servir ara per snowboard, per tot el tipus d'esports d'aquests extrem. Ara és perfecte. Carai. L'Anna Blanc ens visita i li volia preguntar, escolta, com comences tu en el món del windsurf per arribar a estar entre els top 10 del món? Per estar entre els top 10 vaig començar fa temps amb la meva família, amb els meus pares. On? A la Manga del Mar Menor, entre allà i Tarifa i Barcelona. Però això com es comença? És a dir, que te'n vas de vacances per allà? No. El meu pare i el meu germà ja practicaven windsurf. I aleshores, clar, jo soc 6 anys més petita que el meu germà i sempre volia provar fins que el dia que em va dir vinga, va, prova-ho. I clar, ho proves, t'enganxes i ja no hi ha volta enrere. Vas molt a Hawaii, no, tu? Ara, des dels últims 5 anys, sí. Vaig bastant. Gairebé com per tenir casa allà o no? Sí. Tens casa a Hawaii? De lloguer fixe, sí. De lloguer fixe, vaja, tens un lloguer a Hawaii. Ara sí. Per què Hawaii? Hawaii és, diguem, la mare del windsurf, per entendre? La Meca. La Meca, eh? Sí, la Meca. És on es belluga tothom, una mica les marques, els sponsors, els fotògrafs, tots els que competim a nivell del món anem entrant allà. I vas allà és perquè hi ha... És a dir, a Hawaii què té? Que hi ha més ones, que són més altes, el clima, què? Hawaii, més que res, que té les condicions idònies durant tot l'any. Saps? A vegades tot l'hivern, primavera, estiu sempre hi ha bones condicions de vent i onades. Les onades són més grans, el vent és constant i després suposo que també és molt atractiu a nivell visual. Els colors de l'aigua, les palmeres... Quants mesos vius? Dels 12 mesos de l'any, quants mesos deus passar-te per allà? Vaig de 2 a 3 vegades a l'any. Però quant de temps, més o menys? Entre 2 i 3 mesos cada vegada. O sigui, tu passes... 6 mesos. Mig any el passes a Hawaii? Sí. A on de Hawaii? A Maui, a l'illa de Maui, al North Shore. A l'illa de Maui. Clar, si tu li preguntes a algú sempre on t'agradaria anar, deixa'm en pau que és que ara m'aniria, estic tan estressat que m'aniria a Hawaii. També es viu a Hawaii o no? Molt tranquil. Hi ha moltes avantatges, es viu molt tranquil i és molt maco i tot, però jo trobo falta una mica a la ciutat també. Sí? Sí. La teva família què en pensa de que te'n vagis a viure allà mig any? La meva família, bé, sempre m'han apoyat moltíssim des del començament i estan supercontents. I més ara que veuen que no és allò vull fer windsurf com una cosa, una locura, sinó que han vist que m'hi puc dedicar i és la meva professió, llavors estan contents. Pels que no estem gaire familiaritzats i els oients que estiguin escoltant, quina diferència hi ha entre el surf i el windsurf? La diferència principal és la vela, que el windsurf porta vela i el surf i el surf és la planxa i punt. Exacte. El fet de comptar amb la vela ajuda o complica la pràctica? L'ajuda i la complica a la vegada. Per què? Perquè ajuda, per exemple, si estàs en condicions que hi ha una onada gran que et ve, doncs la vela et fa escapar més ràpid. El vent t'empuja i aleshores et pots escapar més ràpid de la onada. Però si tens la vela i et ve una onada i et revolques, és més fàcil sempre tenir una taula sola perquè passes per sota la onada
i en canvi amb la vela doncs, és un merder. Dins el windsurf també hi ha diferents categories, Sí. Diríem que hi ha la de la velocitat d'eslalom, de les onades, la del freestyle. Exacte. Què es valora en una competició de windsurf? Amb els 8 minuts que ens donen, jo que faig onades, són les 2 millors onades i els 2 millors salts. 2 millors onades i 2 millors salts. En 8 minuts, sí. En 8 minuts. Les piruetes són obligades? Sí, bueno, no són obligades, però si no les fas segur que no passes. Quin tipus d'acrobàcies acostumes a fer? Voltaretes endavant, enrere, el forward, el backloop, el pushloop. A quina altura pots arribar? Jo, personalment, he arribat a uns 6-7 metres. 6-7 metres? Per sobre la onada, sí. Per sobre la onada? Sí. Hosti, una caiguda des d'aquesta alçada pot ser perillosa, no? Més que perillosa, dolorosa. Dolorosa, Sí. perquè normalment que pots caure... Bueno, la típica planxa, Sí. que caus de planxa, doncs això és el que passa. És un esport perillós en general? És perillós si tu apretes els teus límits. Vull dir, cada un ha de saber els seus límits i el que pot arribar a ser una persona no en sap gaire i es fica en onades de 5-6 metres, evidentment és molt perillós. Però si tu saps els teus límits i controles, llavors no té per què ser perillós. Has patit lesions practicant el windsurf? Jo sí, perquè apreto una mica els meus límits. Jo m'he trencat el peu, m'he tret l'ombro, m'han operat d'una hèrnia discal, unes quantes coses. Bàsicament, a la pràctica del windsurf, on hi ha el problema? Com vols dir un És problema? a dir, amb el tema de lesions on estan els riscos? És a dir, de la mateixa manera que com al bàsquet pots tenir problemes als Els genolls. ombros, bastant, els genolls, perquè, sí, bueno, és el que fa servir més, braços i cames. És veritat que t'han hagut d'operar de l'oïda perquè estaves perdent... Sí, però això no té res a veure amb la pràctica de wind, és de petita. Ah, és de petita. Sí. I els taurons? Això de que Hawaii està ple de taurons, això de que vigilis o depèn on et vagis a fer competició, perquè les aigües, bàsicament el windsurf va associat a segons quins animals i el tauró és un d'ells, això què és? Ojalà fos una llegenda, no? És veritat? No, però sí que és veritat. Hi ha taurons. A Hawaii hi ha taurons a tot arreu. L'únic que passa que no se'n veuen gaires. Ara fa 3 setmanes van haver de tancar la platja de Hokipa perquè hi havia un tauró per allà, però ja està tan controlat que els lifeguard ja tanquen la platja, tiburon, d'aquí 4 hores, fins d'aquí 4 hores ningú es pot ficar a l'aigua. Està molt controlat. Sí, jo de moment, per sort, no n'he vist cap. Practicar el windsurf necessita una gran inversió de calés o no? Inicialment sí. Sí. Bueno, inicialment sí. Si vols navegar amb material que després et sigui fàcil, que pesi poc, que sigui bo, i això sí. Quan costa, per exemple, un equipament complet de windsurf? És a dir, que estaríem parlant de la taula, estaríem parlant de la vela... Bueno, doncs... del màstil, de la quilla... de la vara, de la quilla, de l'arnès, del neopreno... Estaríem parlant de quan, això? No, si vols, això ja et dic, material últim i bo i tal, una taula pot costar entre uns 1.000 i pico, una vela 300, 400, un màstil 300, però tot això és material molt especialitzat. Va. Evidentment pots trobar coses més barates, gent que es vulgui iniciar per pàgines, blogs, internet, segona mà i coses així, es troba més barat. Si parles de que la teva vida ja és professional, estem parlant de que ja tens un estil de vida amb els teus horaris i que et dediques a això. Per tant, per dedicar-s'hi un dia teu a la vida a Hawaii. A Hawaii. Vius a prop de mar? Sí, a 3 minuts. Bueno, és que clar, jo no sé per què parlo amb aquesta gent que sobretot tirant cara a Hawaii a 3 minuts de mar. Sí, de Hokipa, de la platja aquesta de Hokipa. Val. A quina hora lleves? En dies normals estem parlant, Sí, 6:30 al matí. Val, cosa 7 del matí. Llavors, què vas a fer? Vas directament ja al mar o vas a fer preparació física primer o què? Me'n vaig a fer ioga, normalment. Cada matí faig ioga. Ioga. Que m'ajuda molt. Llavors, després del ioga, què fas? Me'n vaig a fer surf ja que no hi ha vent. Llavors, si hi ha onades, normalment me'n vaig a fer surf un rato a la platja. Bon exercici. Val. Estem parlant de quantes hores practiques al dia? De windsurf depèn. Si és època de competicions i m'he d'entrenar una mica més, i si és època d'entreno, doncs una mica menys. Prefereixo entrenar poques hores i molt intens que molt rato i cansar-me, no? Hi ha algun altre país, al marge de Hawaii, que estigui molt ben preparat per fer el windsurf? Sí, n'hi ha molts, i de fet, a part de Hawaii, el resto de l'any faig 6 mesos a Hawaii i els altres a Barcelona, però els altres sempre, normalment, cada any faig 1 o 2 viatges a buscar llocs xulos, no?, per fer articles a les revistes com Egipte, Cabo Verde, Sud-àfrica, Costa Rica, són jo, Marroc, m'encanta. Aquí també. què tal, les platges d'aquí per fer windsurf? Aquí molt bé, també. Sí? En la Costa Brava, Pals, està molt bé, amb la tramuntana forta i en unes condicions molt divertides, i després, si no, també Castelldefels. Aquí a Barcelona, bueno, ara que ens han posat aquest hotel, el vent no entra tan bé fins a la platja. Sí. O sigui, la construcció de l'hotel Vela va malament pel windsurf? Sí, va malament. Ha parat tota l'entrada del vent fins a la platja.
A tot això, el windsurf segurament és molt més extraordinari aquí que no a altres llocs del món, deu ser un esport molt, molt, molt conegut i on els sponsors paguen molt bé, no? És per això que segurament t'has anat a viure a Hawaii, perquè a més tens patrocinadors teus i que això et guanyes la vida. Home, gràcies als patrocinadors, gràcies als sponsors que són Desigual i Nash i les càmeres ara GoPro, gràcies a aquests he pogut dedicar-me a això. I Nash està a Hawaii, per això vaig allà. Wow, great. You feel great when you do a cutback like that, and sometimes it's like you feel like, wow, it's horrible, but sometimes you have the feeling... És el YouTube i és ella, és l'Anna, que et podem veure amb alguns vídeos allà, després penjarem al blog del programa. Aquí apareixes amb la resta de noies, Nice, la marca que us patrocina. Sí. És imprescindible tenir una bona imatge o no? Imprescindible no, però ajuda. Ajuda, no? Si ja ha de ser complicat viure d'aquest esport, per qualsevol windsurfista ho deu ser més per una noia, o no? Bueno, en aquest cas, no, la imatge és important. Tu vius només d'aquest esport? Gràcies als sponsors, sí. Gràcies als sponsors, sí. Sí. Fins quan? Fins quina edat pot competir una windsurfista? Bueno, competir fins, no sé, hi ha companyes meves que tenen 34 anys, però i viure-hi suposo que depèn de com tu montis una mica, no? Perquè hi ha una cosa és la competició i l'altra és el que et muntes al redador. Si pots fer un negoci, si pots fer alguna més. Avui ens ha visitat l'Anna Blanc, és una de les millors windsurfistes que hi ha al món, és de casa nostra, i això de pals, i m'he quedat parat que a pals a la tramuntana ajuda que hi hagi bones onades, i que la construcció de l'Hotel Vela ha fastiguejat a la gent que practicava, i molta gent, cada vegada més, el windsurf a les platges de Barcelona. Exacte. Déu-n'hi-do. Escolta, Anna, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. De res. Avui ens ha acompanyat l'Anna Blanc aquí al Món Arrac, una de les millors esportistes del windsurf que tenim al país. Fins aviat. De seguida tornem amb el David Jové i el Diàling. Well, it's bad, getting worse. Where all of the people go?